Siau benvinguts, parroquians del motor i devots de les dues i les quatre rodes a la vostra trobada setmanal amb la millor informació relacionada amb la velocitat i el talent que acorden cinturó i guien maniller i volant. Cercarem una vegada més l'escratx de la vostra satisfacció com a aficionats i entesos, mossegant cada dècima en forma de declaració sorprenent o imatge inusual. Qualsevol punt de vista, qualsevol detall no és aliè a l'objectiu de les nostres càmeres. Tot està llest, semàfors en negre, dali gas! Us hem preparat el reportatge més complet dedicat a la pujada en el Puig Major, la cita de referència del Balear de Muntanya. El líder Arrabal no va comparèixer, però a canvi assistirem a una lliçó magistral de l'excampió nacional de la categoria, José Antonio López Fombona. Era el seu debut al punt més alt de l'arxipèlag, però el talent i el poder de la seva muntura s'imposaren de manera contundent. També hi haurà temps per conèixer les principals característiques d'alguns dels nous vehicles que ja es poden adquirir a les nostres illes, propostes per no fallar mai en una decisió important com és la de canviar d'inquilí al nostre garatge. La victòria no és de natura fidel. No t'espera de manera còmoda que passis a cercar-la. A guarda immutable, penjada més enllà dels nígols, on el triomf és una quimera i els desitjos moneda comú que compra i ven ambicions de glòria. La victòria, en aquesta ocasió, té les ales gegants de la muntanya més alta de la nostra terra. Quin millor indret per desafiar els monarques de les altures que el cim que governa la Serra de Tramuntana. Imperial com sempre, el Puig Major és el moment més esperat del curs per molts d'aficionats. I enguany hem tingut protagonistes novedosos, foranis i molt il·lustres. Abans de començar a rodar ja teníem la primera notícia i no era per aplaudir. Caien del cartell el vigent campió del Balear de Muntanya i el pilot que aspira a recuperar el títol que ha guanyat 4 vegades. Pedro Mayol no podia arreglar a temps la seva CM després d'un accident al campionat català i Biel Arrabal era baixa per motius de salut que sortosament no eren greus, però que li impediren agafar el volant. Absències que es païen molt millor en veure aquest imponent Audi 4 DTM i a les mans del geni que li donen vida. José Antonio López Fombona era el convidat estrella del Puig Major 2015. Solo te puedo decir bondades de la isla, de la gente, del ambiente, salvo de la lluvia, todo lo demás fantástico. Excampió del nacional de la categoria, ens posam drets per rebre un emperador de la muntanya que fins ara no havia participat en una de les proves que anys enrere formava part de manera fixa del calendari. Fetes les presentacions amb un traçat mític, volen conèixer la seva experta opinió. Pues que es un trazado francamente técnico en el cual hace falta conocerlo bien. Yo apenas lo estoy empezando a conocer ahora. Me engaña un poquito porque según vas pasando te das cuenta de que hay curvas que pueden ser más rápidas. Es precioso el trazado y al estar emboscado con tanto pinar y tanto verde alrededor, pues me recuerda un poquito a mi tierra también. O sea que encantados de estar aquí. Terra que es diu Astúries i que és fèrtil en campions automobilístics, com per exemple Fernando Alonso. A les primeres passades, fins i tot el clima vol generar ambient familiar pel gran campió. Humitat i gotes d'aigua marquen la primera mànega d'entrenaments als 4,4 quilòmetres d'ascensió, on Fombona demostra que els genis s'adapten als nous territoris de manera perfecta. El millor temps és seu amb 2 minuts, 14 segons i 6 dècimes. Per darrere, a 12 segons, un pilot que ha vist com les circumstàncies han convertit una cursa important en cabdal. Ha ido bien, pero que estaba bastante delicado el asfalto y subía probando una nueva marca de neumáticos y he ido un poco a verlas venir, pero he visto que ha salido buen tiempo. Entonces a ver ahora si no está muy mojado. Filetti pot sortir de casa seva, de Solla, com el líder absolut del Balear de Muntanya per mur del 0 que sumarà Raval, un factor que sumarà més prudència encara al seu manatge de la cursa. L'aigua, tot i no ser massiva, dificulta els pilots a la primera pujada, quan la manca de goma disminueix el grip. Patina un poquet, pensaven que en el principi és normal perquè usen pneumàtics freds, però també per l'humitat també patinava.
bastante bien. Se iba un poquito, pues estaba un poco sucio, pero muy bien, muy bien. El primer dia entreno bé, l'asfalt està molt bé, el que passa que sí, feia un parell d'any que no la feia la pujada i he trobat un poc perdut. Vaig un poc perdut, al principi. Tanca el primer top 10 de la jornada un pilot clàssic que reprèn la seva relació amb el Renault 5 Alpine Turbo. Han fet molts de quilòmetres junts, però les millors històries mai no tenen final. Sempre hi ha un revolt més que fer. En el cotxe, molt a gust, feia estona que no el manava, però bueno, les sensacions molt bones, les antigues que recordava, el cotxe me dona una altra vegada un poc de confiança i bueno, disfrutant d'ell que d'això l'he entrat enguany. El Puigmajor apareix com una gran nota positiva enmig d'una temporada convulsa pel que fa a la muntanya. S'han superat les 30 inscripcions i es consolida com una de les cites ineludibles dels pilots de totes les generacions. Es muy malo de llevar esto, para mí puede conmigo, yo no puedo con él. Pero disfrutamos un poco y de eso se trata, de disfrutar. ¿Cómo lo veo? Que los niñatos corren mucho y yo ya estoy viejo para estas cosas, pero bueno, hago lo que puedo. ¡Hola mamá! ¡Dale gas! La jornada d'avui també és molt especial i passarà a la història personal de Toni Pisà, tot un veterà que manté i renova la il·lusió amb la seva nova muntura, un Mitsubishi Lancer Evo 5 de trajectòria destacada. Fa 3 setmanes que el tenim i hem anat un pot de bòlit a tornar-lo a posar en marxa perquè duia temps saturat. Era d'en Toni Roca i després d'en Pedro Díaz. Amb moltes ganes i molta il·lusió perquè el catxarro camina i bueno, el dia que el manem se poden fer bons tensos. La feinada no només ha estat al taller, creant el setup adient. Una vegada posat el casc i cordat el cinturó, en Toni ha de reeducar el seu pilotatge. Això té precisament la gràcia de la tracció. Llavors, pues, és espectacular el pas que pots tenir i el poc que pot derrapar i tal. Pues, tampoc pots entrar molt penjat perquè se'n van de morro, l'has de curar una mica. Bé, és tot una altra manera que m'ho anirem habituant, sense cap dubte. Un temps de 2 minuts i 50 segons és el seu punt de partida que pretén evolucionar de manera notable a la segona passada, ja amb clima més estable. Fontbona rebaixa el seu temps en 3 segons, però sent ja la certa amenaça d'un duo català de Demoncar que sí que tenen experiència al sostre balear, Francesc Moner i Santi Guitart, just per darrere un pilot que ja enyoràvem, que sempre xerra clar i pilota de manera atractiva. Segur que en veure el seu Ford Fiesta Proto ja l'identificau. Quique Perelló també vol fer seu el Puigmajor. Córrer el Puigmajor sempre és un gran al·licient, no? És la prova mítica de les Balears i hi ha un ambientasso. A més, l'any passat aquí van tenir un revolcón i mos feia il·lusió venir per tornar-vos treure l'espineta, no? Centrat aquesta temporada, al igual que Pedro Mayol, en el català de muntanya, el menorquí aporta espectacle amb un vehicle que ha patit una revolució interior. La primera passada l'hem feta molt tranquil·lets, a veure el tramo i la carrera és demà. Avui hi ha que passar només. El cotxe, clar, estem corrent el català de muntanya i cada vegada el tenim més evolucionat i duem un setting bastant radical, no? Duem un setting molt de muntanya, l'electrònica molt puntiaguda, i va molt de suspensió, però bueno, ens trobava molt a gust. Amb el cotxe tenim grans resultats últimament. Ell és provisionalment el millor pilot balear, qualificatiu aquest que també li podem atorgar amb tota justícia en aquesta prova. Representant a les Pitiuses, roda Vicenç Bufí. Molt contents de poder estar aquí, la veritat, una altra volta més a Mallorca. Sempre mos cuideu molt en les altres illes i la veritat és que, bé, una pujada com aquesta no podíem faltar i la veritat és que, lo dicho, molt contents de poder-hi estar preparant per la pujada de Sacala, que és en 2 setmanes. En Vicenç apunta les posicions altes amb el seu Citroën C2, que també ha registrat modificacions en vista un moment de la temporada tan important. Hem fet alguna evolució, hem estat fent alguna prova del Campionat de Catalunya i la veritat és que hem pogut evolucionar cosetes. Hem millorat alguna coseta de suspensions i alguna coseta de diferencial. La màgia del Puigmajor fa que molts no dubtin en repetir. Moner i Guitart formen la quota de CMs, tan reduïda aquesta temporada a les nostres carreteres. Ells poden alterar el previsible triomf de Fontbona. Una mica complicada perquè ha començat a ploure abans de la sortida, però la veritat que molt maca, aquesta pujada és molt
és molt tècnica i molt maca. Amb l'esperança del podi dins el cap, Guitart també veu aquestes 2 jornades de competició com un bon assaig en vista 2016. Jo a provar coses i el Moner que estigui el més endavant possible. Però nosaltres hem vingut a provar tot un material nou de cara a l'any que ve ja, perquè s'està acabant tot això i la veritat que de moment molt bé. Una part del guió es compleix, perquè Francesc Moner acaba el primer dia amb un interessant crono de 2 minuts i 16 segons que el fa aspirant a tot. Aquest any han canviat també l'asfalt, que a la part de dalt és asfalt en nou. Suposo que anirà més bé. Però encara està molt delicat, està humit, sec, i fet un parell de trombos, d'aquest de Caravall. El públic content, jo també, passant-ho bé. Tot i la virolla que ha generat espectacle i qualque incertesa, Moner no abandona la travessa de favorits i millora per 2 dècimes el seu millor crono de l'edició 2014, quan finalitzà 7è. L'alegria, però, no es completa. Falta un company d'asfalt, Pedro Mayol. Hi ha un Piqué molt maco, molt sa, ho passem molt bé, és un gran amic i m'ha sabut molt de greu que no hi pogut vindre, no? Perquè és un gran pilot i, hòstia, mira, se'm fica la pell de gallina i tot. Germanor emocionant entre 2 cracs que enguany lluiten a les carreteres catalanes i que no s'han pogut desafiar a Sóller perquè el temps se li ha tirat damunt a Mayol i el seu equip. Reviscolar la Silvercar després de la desfeta a Andorra ha estat missió impossible. Hem fet tot el possible, hem estat des de dimarts que va arribar Xassi luchant en fer feina i poder-lo tenir muntat. Aquestes coses s'han de fer bé i per qüestió de temps i falta de materials que no han tingut o no comptaven amb ells que seguessin malament, no han pogut arribar i aconseguir sortir on volien sortir. Proper i amable en el tracte, letal quan competeix, en Pedro fa cara de pomes agres, especialment per no poder oferir espectacle a una afició nombrosa, que ha omplert les cunetes des de l'inici de la pujada. Luchat i hem fet tot el possible, tant jo com el meu equip, per sortir, sobretot per l'afició, per sortir davant ells, però bé, no ho hem aconseguit fer. Tenc ganes de que se faci qualque prova més i poder sortir davant tots vosaltres. I bueno, agrair-vos tot el vostre apoyo i sempre els ànims que doneu per Facebook, missatges i via tot el que podeu. Fem d'altaveu d'aquestes paraules de l'encara campió balear de muntanya, el que esperam veure vestit de pilot ben prest. Avui, però, és un mes dels espectadors d'una gran jornada que es tanca amb bon regust. Realment no ens esperàvem mai tenir aquesta gentada. La veritat és que feia por la quantitat de gent que hi havia a les cunetes, la gent està entregada. S'al·licient aquest any jo crec que és en José Antonio López Fombona, en Saudi, des DTM. Compleix i molt les expectatives un dels millors pilots de la història de les ascensions a Espanya, que fa ballar amb elegància aquest solemne Audi A4 R13 DTM de 460 cavalls. Procede del DTM alemán, luego no está ni mucho menos pensado para la montaña. Nosotros hemos hecho algunas adaptaciones para que pueda participar en montaña. La entrega de potencia, que es solo a las ruedas traseras, es a veces un poquito brusca y entonces hay que medir muy bien, dosificar muy bien. Es un gran coche, se conduce muy bien y da mucha satisfacción. Soy con Joan de Sóller. ¡Dale gas! La presència de Fombona, com la de Vilarinho en anteriors edicions, remarca la feina òptima de l'escuderia Serra de Tramuntana, una de les entitats de referència del motor a les illes i que fa de Sóller un espai on la velocitat és element molt important. Enguany hi haurà relleu a la presidència. Alberto Frau s'acomiada amb els deures fets. Mai havíem vist tanta gent en dissabte a una prova d'entrenaments. El fet de dur pilot punters com en Fombona, els catalans que estan molt bé i tal, m'ha ajudat, però bueno, un èxit, la veritat, per ara un èxit. La nota parcial fregava l'excel·lència, però encara queda molt que cantar i contar de la pujada al Puig Major 2015. Tot d'una vos mostram com van ser els darrers entrenaments i sobretot les 2 mànegues oficials que decidiran qui era l'amo d'una victòria plena de prestigi i bellesa celestial. Amb Air Europa viatjar entre illes mai ha estat tan senzill. 6 freqüències diàries. Connexions entre Mallorca, Menorca i Eivissa. Air Europa. Més vols, més a prop.
Suzuki Vitara. Vive. Pneumàtics Binissalem Euromaster, un equip de professionals al teu servei. Pneumàtics, mecànica general, renting, servei en carretera 24 hores. Estam a Binissalem, Palma, Inca i Manacor. Pneumàtics Binissalem, el taller de sempre amb el recolzament del líder a Europa. Su coche ya está listo, con navegador con pantalla táctil, asistente de aparcamiento avanzado, alerta de colisión frontal y conectividad para su smartphone. Oh. Opel. Me lo quedo yo. Nuevo Opel Corsa, con innovaciones de clase premium. Opel, wir leben Autos. Han estat testimonis dels primers romanços, han servit de mitjà de transport en els inicis laborals, ens han traslladat, encara que fos mentalment, a 66 rutes diferents. Han guanyat fora a córrer molts de grans premis amb elles, ens han fet sentir àngels de l'infern a sa terra i, de vegades, queden arraconades, ferides de manera quasi mortal pel ganivet anomenat temps. Penseu en la peça més valuosa creada per una marca de fama mundial. Si teniu la sort de tenir-la en el garatge, ja l'estàu preparant perquè no res reviscolarà per fer un passeig de 800 quilòmetres. Memoritzeu aquesta xifra, 800, perquè des del dia 21 d'octubre ja formarà part de la història del motociclisme balear gràcies a una competició de muntures clàssiques que després de 4 edicions a l'altre costat de l'Atlàntic arriba a Mallorca amb accent porteño i amb el desig de perllongar una idea utòpica que ha fet fortuna. Surgió en una charla con Gonzalo Córdoba, mi socio. Previamente de ser socio fue una charla de amigos, queriendo encontrar un lugar para coleccionistas, para poder reunir pasiones, estilo de vida y disfrutar de sus amigos. Ese fue el comienzo de 800 km. Una pregunta llevó a la otra, che, ¿cómo es que no existe una carrera como la Mille Miglia? Entonces se hizo como un silencio y a los 10 minutos seguimos hablando y dijimos, che, si lo hacemos... I la verdad que al principio nos reímos porque nos parecía imposible. Es posaren el llistó ben alt, aquest tàndem argentí, una de les proves referencials a nivell mundial pel que fa a les dues rodes en la seva part més històrica. La idea iniciàtica era ben clara, reunir centenars de moters per recórrer paratges lluentosos de l'Argentina, com la Patagònia, per exemple. El format també quedava ben definit. 200 km es una carrera de regularidad, es una competencia con pruebas, tiene dos formatos, uno de ruta, de rally, y otro de GP, así como le denominamos nosotros en Argentina. En poc més de 2 anys ja han organitzat 4 certàmens, el darrer el passat mes d'agost a un dels temples mundials de la velocitat, l'Autòdrom Termes de Rio Hondo, seu del Gran Premi del Mundial de Motociclisme, ubicació perfecta per un dels formats dels 800 km, anomenat GP. Però ja fora, en espai tancat o en carretera oberta, el seu país quedava petit. El somni triomfa i s'alimenta d'ambició. 800 km volia conquerir Europa. Llegamos hasta España, hicimos 4 ediciones en Argentina. La verdad que en Argentina no nos apoya localmente, sino que ahora hace 15 días en nuestra edición de Termas de Río Hondo nos dio la distinción de marca país, una distinción que le dan
a marcas argentinas o productos argentinos que se destacan por alguna razón. Amb el focus establert en el nostre país, faltava concretar i es fixaren en una illa que ja s'ha consolidat com a terra de campions de motociclisme. Així que Mariano i Gonzalo cercaren interlocutors per dur la seva experiència de competició clàssica allà on han nascut Lorenzo i Salom. La instalación es fantástica, el recorrido maravilloso, los restaurantes y lugares que se han elegido para parar, para comer, para cenar. Es para dar una buena promoción de Mallorca. Será muy positivo para el motociclismo balear y para la representación de Argentina, en este caso, en España. La fama dels argentins i la seva habilitat i eloqüència, ja ho sabeu. Després de la sorpresa, arribar l'argumentació, una prova esportiva però també molt social, amb motos de totes les èpoques, dividides en 5 categories en funció de la seva data de fabricació: vintage, preguerra, postguerra, contemporànies i muntures especials. Ruta per Mallorca, una col·lecció de joies tan antigues com elegants, format de regularitat, no vos resulta familiar? Pensé que la Federación Balear de Motociclismo nos teníamos que poner a la misma altura que en este sentido en el tema del evento de coches clásicos. Gonzalo y Mariano nos lo ponían en bandeja, ¿no? O sea, simplemente era echarles una mano, echarles un cable para que esto pudiera funcionar, cosa que estamos haciendo, encantadísimos y orgullosos de poderlo hacer. El Rally Clàssic Illa de Mallorca, referent europeu amb una dècada d'existència, ha estat el mirall i exemple pel que fa a logística i rutes per completar arreu de les carreteres mallorquines. La intenció és integrar un viatge que no deixi exclòs cap dels espais que defineix Mallorca. No podemos olvidar el apoyo de Pedro Mas, de la Federación Balear de Motociclismo, que de a poquito nos fue conociendo, fue entendiendo de qué iba 800 km, lo invitamos a Termas de Río Hondo, a nuestra versión de MotoGP. Capté enseguida la idea de Gonzalo y de Mariano y quise ponerme a la altura de nuestra Federación Hermana de Automovilismo. Cal recordar que aquesta 800 km es disputarà en carretera oberta, a diferència del Rally Clàssic, però es tracta d'un format habitual en aquestes proves vintage, ja que la regularitat no exigeix velocitats excessives i la seguretat queda garantida. I al igual que la seva cosina de 4 rodes, aquesta experiència té interès internacional i s'esperen moters d'arreu del món. Argentins, queda clar, però les banderes seran moltes més. Beneficio para la Federación Balear es de un prestigio enorme, porque 800 km es una prueba prestigiosa. Nos han acompañado, ¿no? Como el caso de Cyril Depreo, Chiche Caldarela, Tati Mercado y tantos otros riders que nos han acompañado. Esperamos la presencia de gente local, de mallorquines, de gente de Barcelona, de diferentes lugares de España, gente de Francia, Italia. I doncs, si vos animau, encara sou a temps d'apuntar-vos a un viatge molt especial per carreteres i autopistes que heu traçat 1000 vegades, però segur que no d'aquesta manera. A cada costat un germà d'asfalt que comparteix dedicació pel manillar i ses dues rodes, i en el pensament la missió de clavar una mitja perfecta. Vos aguarda la visió de motos impressionants, plenes de vida i molta història, i l'atractiu social d'un passeig que promet donar molt que xerrar. Arranca l'Odissea. Neix la 800 km, versió Mallorca. El moment de ses frases immortals, vaticinis, provocacions i sentències plenes de saviesa. Aquestes afirmacions no són gratuïtes perquè són paraula de pilot. Avui toca una frase que forma part de l'imaginari col·lectiu i que s'aplica no només a l'àmbit esportiu, sinó a la vida en general.
resumeix fins a quin punt arriba la competitivitat més dura i destila un punt d'injustícia, però en moltes ocasions la història només guarda memòria pels campions. Els número 2 queden arraconats en el calaix de les coses oblidades. La dita d'avui no la va haver d'escoltar molt. Aquí hem escollit com a portaveu, perquè 5 mundials consecutius de 500 centímetres cúbics l'avalen. El segon és el primer dels perdedors. El número 1 com a únic camí possible. Mick Doohan. Paraula de pilot. Hores i hores d'espera que es compensen en segons inoblidables quan cada pilot sorgeix del no-res per regalar la maniobra perfecta. Un bon grapat d'incondicionals volen gaudir del talent dels millors pilots. Acompanyats d'un temps que ja havia millorat de manera definitiva, era l'hora d'afrontar el tram decisiu de la pujada al Puigmajor. Malauradament no seria de la partida Miquel Pujol, que va patir un fort ensurt el dia anterior amb el Seat 600 Proto. Des de Dalt i Gas li enviem tots els nostres ànims i esperam que la seva reaparició sigui ben prest. Els darrers entrenaments deixaven el trident de convidats, Fontbona, Moner i Guitart, com a referències absolutes i amb l'asturià agafant els secrets del Puigmajor d'una manera ràpida i solvent. Però el que augmentava de bon de veres era el frec-a-frec entre Quique Perelló i José Martínez Filetti, amb registres molt semblants, encara que el Ford Fiesta era una mica més ràpid que el Seat León. Però fins ara tot eren proves, assajos, simulacres. La primera sanció oficial ja deixaria cronos dels que decideixen victòries i podis. L'escratx, com no, duia la firma de Fontbona. L'Audi es desfà de les pendents mitges de Davés al 100% en 2 minuts, 8 segons y 9 décimas. Las claves de esta carrera es una pista muy técnica que yo creo que has de conocer bien para poder ir realmente a prisa. El primer año pues te cuesta tener toda la confianza que hay que tener en algunas zonas para pasar lo suficientemente a prisa. Moner es queda a 4 segons i sembla agafar color plat amb una segona posició que serà molt difícil de moure. Molt bé, a primera hora del dematí estava una mica complicat i ara la primera carrera que han fet ja estava bastant més bé. Sobretot fer passar bé l'afició, el públic i disfrutar nosaltres, que és el més important. I de manera sorprenent i per alegria de molts nostàlgics es col·loca entre els millors una joia que és en perill d'extinció. Aquest Fórmula Reinhardt d'Antoni Bausà ja vos havíem mostrat en anteriors ocasions, però el Puigmajor ha demostrat que, a més d'atractiu, és competitiu. Amb ell es situa quart de manera provisional, per darrere Guitart. Aquí té només a 8 dècimes. És un fórmula de circuits que quan van deixar de fer la copa aquesta va desaparèixer i va passar a muntanya. Un entorn en el que ha tret tot el rendiment que semblava dormit i que és bon senyal per animar els propietaris d'aquestes peces a canviar la seva condició de relíquies pel de muntures en actiu. Tanca el top 5 Quique Perelló, que tampoc pot badar perquè Filetti empeny i ara mateix és el líder virtual del regional de muntanya. L'asfalt estava molt millor que ahir i hem fet una passeta d'entrenador ja bastant bona i ara la primera carrera ja m'ha sortit molt bé. Ara falta una altra. A ver si dejamos ahora reglaret avui. La primera carrera muy bien, he hecho el tiempo que hago cada año, que es 24, siempre hago 24.0, 24.6, 24.8, es el tiempo de este coche aquí, yo no puedo ya correr mucho más. Entonces ahora voy a intentar hilar más fino si pudiese y bajar ese segundito que me falta, pero me parece que no va a poder ser. El sentiment general entre els participants i la tradició remarquen que el Puigmajor és un traçat tècnic, però que també demanda uns pulmons potents a la muntura. Sense motor no es marquen diferències i per compensar la manca de potència s'ha de ser subtil. Las claves de la subida es prácticamente como en Son Más, frenar poco el coche, dejarlo correr, aprovechar toda la calzada
y tirarte a muerte. Tienes que llevarlo por el sitio y no levantar. Esas son las claves. Y no equivocarte en ningún cambio ni ninguna frenada porque palmas ahí bastantes segundos. La primera pujada seria mala de pair per Jordi Santandreu. Superat l'escull, el millor es pot sentir de la seva pròpia veu el que va succeir. Ha anat molt bé. La veritat és que els àngels s'han tornat a aparèixer d'en que no existien. Han tingut un bon susto a la primera de carrera. Gràcies a Déu el cotxe ha entrat a la cuneta, ha tornat a sortir i, bueno, de moment guanyem el cotxe, que ja és molt. Ara sortirem a passar i el cotxe té que nostre que avui està tot fet. I sí, el que vull dir és que enhorabona per 150 programes de Dalt i Gas i esperen que siguin 150 més, no, 1.500 més. Enhorabona. Agraïment infinit per les paraules de Jordi, que no són sinó un turbo per accelerar en el nostre camí que té com a meta oferir-vos les grans proves del motor balear de la millor manera. En Jordi patia enmig d'una graella que ja s'anava posicionant. La primera mànega deixava sentiments ben diversos. Cuesta bastante cogérmelo porque no me sé de memoria, pero bueno, ha ido bastante bien. Estamos mejorando bastante la segunda pasada y veremos ahora cómo va. De moment estàvem baixant temps progressivament, content, venim en pneumàtic de ral·lis, usat i bueno, ja sabem que tenim unes certes limitacions. Hem sortit a provar el cotxe per la setmana que ve correm al Rally Sprint de Menorca y ve, agafar-li el truquillo en el coche, agafar-li mans y molt bé. El coche llevaba un añito parado, ahora lo hemos puesto a punto ya que mi ex copiloto Adrián Boicar lo ha comprado para competir el año que viene. Y bueno, pues tiene un par de fallos en la bomba de gasolina, entonces el coche ratea, no acaba de ir ràpido i bueno. Seguir que evoluciona aquest BMW 325 amb el que també competirà el Puigmajor històric no optava a grans fites, ben al contrari que dos pilots veterans que havien fet una gran primera pujada. Tomeu Rosselló, amb un Ford Sierra Cosworth, era vuitè i Jaume Carbonell, al comandament d'un Renault TR5 GT Turbo, ocupava la 13a posició. M'ho he passat molt bé i en principi ha anat com esperava, inclús un poquet millor, i ara mirarem a tornar a repetir la pujada sense fer fallos i menys si aconseguim baixar un segonet més. La veritat és que bé. Els entrenos han fet un temps més o menys bo, però ara han baixat 4 segons i la veritat estic molt content, he fet 2.31 i un supertens. El segon recorregut ofereix una nova mostra de pilotatge per part de Fontbona, que millora en 6 dècimes el seu temps. El pilot asturià suma en el seu impressionant palmarès la pujada en el Puigmajor 2015. Al podi l'acompanyen Francesc Moner i Santi Guitart, un calaix ple de grans noms i que llueix de manera total en la presència del Fórmula Reinhardt de Toni Bausà i el Ford Fiesta Proto de Quique Perelló. Ambdós són la quota balear d'un quadre d'honor per recordar. I amb una 6a posició que li sap a glòria, José Martínez és un altre dels grans triomfadors. Solla, com no, ha estat talismà per ell i afrontarà la darrera prova, la propera setmana a Cala Sant Vicenç, com a nou líder del balear de muntanya, per davant Biel Arrabal. Pel que fa a la regularitat, vos estan preparant un ampli resum de tot el que va ocórrer en aquesta modalitat que ens va deixar les victòries de Tomeu i Bernardí Bibiloni en FIBA-FEBA, de Joan Lledó en Superesport i els favorits Barceló i Verger en regularitat esport. Garrigues! La victòria de Fontbona demostra el respecte cap a una prova la qual no va venir a passejar, ni viure del nom, sinó a demostrar que la seva fama està més que merescuda. Mestre de l'asfalt que va regalar unes passades que el nombrós públic mai no oblidarà i que deixen ben clar que el Puigmajor és una prova amb molta història passada per un futur ple d'aspiracions. Futur que ara passarà per les mans del nou responsable de l'escuderia Serra de Tramuntana, Federico Medina. No és novell ni molt manco en l'organització d'aquest tipus de certàmens i ara assumeix les regnes d'una entitat que des de Solla impulsa el motor balear. La pujada d'avui jo agraï sobretot a l'escuderia, perquè tots els participants són un 10 i gràcies a ell podem fer aquesta pujada. I també als col·laboradors, patrocinadors i tots que ens ajuden a fer aquesta pujada que ha estat molt, molt bona. I agrair també al públic, que ha estat un 10.
El sostre balear s'amaga novament entre els nígols a l'espera que el 2016 retronin un pic més els motors i que els pneumàtics tatuïn la seva pell amb els seus dibuixos singulars. Hola, soy Helmut Gallenborn. Un fuerte abrazo a todos los espectadores y dale gas. Queda poc per partir, però no ho farem sense recordar-vos les competicions més importants que es disputen aquests dies a les Balears. Temps d'agenda. Demà es corre la 5a prova del Balear de Ral·lis, que es trasllada a Menorca. Allà tindrem un total de 6 trams. La primera secció la formen 3 passades entre Tramuntana i Es Mercadal. A l'hora baixa tot es decidirà amb altres 3 recorreguts, en aquest cas en sentit invers, entre Es Mercadal i Tramuntana. Recordeu que les carreteres es tallaran a partir de les 9 del matí. Si vos han agradat les instantànies que vos han mostrat al Puigmajor, no vos passeu en fora perquè la setmana que ve es decideix el Balear de Muntanya 2015 a Cala Sant Vicenç. Després de la darrera prova, 2 pilots opten el títol, Biel Arrabal i José Martínez Filetti. Qui serà el nou monarca de les altures? I en el terreny de les 2 rodes, si sou afortunats propietaris d'una muntura clàssica, en un parell de setmanes vos espera una competició que neix amb moltes ambicions. La 800 quilòmetres Mallorca Clàssic. Després de triomfar a l'Argentina, ara terra a l'illa, on es celebrarà una prova de regularitat per diversos escenaris mallorquins. Una ruta carregada d'història del motociclisme. És hora de creuar a tota velocitat la línia de meta amb l'aspiració de donar-vos una estona entretinguda al nostre costat dins el cockpit de Dalt i Gas. Entrem a boxes per carregar combustible en forma de nous reportatges perquè això mai no atura. Fins al retrobament, dissabte que ve, podeu mirar anteriors emissions al web www.daligasib3tv.com i també interactuar amb nosaltres a través de les xarxes socials de Facebook i Twitter. Esperam els vostres comentaris i opinions. I ja sabeu que la millor volta encara està per arribar i quan ho faci heu de cantar amb tota l'ànima Dalt i Gas.